Bon dia! En el projecte d'avui farem un edifici molt especial d'arquitectura. Començarem creant unes columnes romanes una mica elaborades i amb relleu i acabarem creant una glorieta com les que podem trobar en els parcs amb una cúpula molt xula. Començarem creant la nostra columna. Arrosseguem un cilindre al nostre pla de treball. Li canviarem les mides fent clic al quadradet blanc de les cantonades i li posarem de base 6 per 6 mil·límetres. També li canviarem l'alçada fent clic al quadradet blanc superior i central de la figura. Posarem l'alçada a 50. Per poder fer el relleu de les parets de la nostra columna, utilitzarem un forat. Arrosseguem el cilindre transparent i li canviem les mides de la base a 1 per 1. També li canviarem l'alçada i li posarem a 52, una mica més gran que l'alçada de la nostra columna. Ara seleccionarem les dues peces dibuixant un rectangle gegant amb l'aire amb el ratolí, mantenint pulsat el botó de l'esquerra i li donarem a alinear perquè aquesta hendidura que farem a la columna quedi totalment a un costat. Només haurem de clicar una de les boletes que trobarem a la part esquerra central. També clicarem una altra boleta per assegurar-nos que la paret de la columna i la paret del forat siguin coincidents. Avui aprendrem un truc nou. A baix, a la dreta, podem trobar l'opció Ajustar rejilla. Per defecte, aquesta opció surt a 1 mil·límetre. Aquesta dimensió serveix per poder moure els nostres elements de 1 mil·límetre en 1 mil·límetre. Com avui treballarem amb més precisió que això, ho canviarem a 0,25 mil·límetres. Fem clic a la fletxa negra i busquem aquesta opció. Una altra cosa nova que veurem avui és l'opció Ajustar todo en la vista, que podem trobar al menú de l'esquerra, just a sota de la icona de la caseta. Aquest botó el que serveix és per centrar la càmera als objectes que haguem dibuixat al nostre pla de treball. Si seleccionem aquesta opció i després el punt de vista superior, veureu que podem veure perfectament des de dalt el que portem dibuixat. El que farem és moure el nostre forat perquè es quedi al centre d'un dels costats del cilindre. Quan ja ho tinguem, seleccionarem el forat i farem clic a duplicar. L'objecte duplicat sempre es queda just a sota de l'objecte que havíem fet originalment. Amb ajuda de les fletxes del teclat, mourem aquest cilindre cap a la dreta del tot. Ara mateix tenim els dos forats de forma simètrica. Ara seleccionarem els dos elements fent servir la tecla Shift. Per poder seleccionar dues coses sense fer servir el recurs de dibuixar un rectangle en l'aire, primer seleccionarem un amb el ratolí de forma normal i després, mentre apretem la tecla Shift, seleccionarem l'altre. Quan ho haguem aconseguit, farem clic al botó Duplica i buscarem la fletxa de la base per poder girar això que hem duplicat 90 graus. Segurament haurem de moure la càmera per ubicar aquesta fletxa amb més comoditat. Escrivim 90 i veureu que si encara teníeu seleccionats els dos forats, aquests dos forats duplicats ara s'ubicaran a la part superior i inferior de la nostra columna. Això, quan després li donem a agrupar, crearà un relleu a les parets de la columna. Per fer-ho encara més realista, tornarem a seleccionar els 4 cilindres dels forats perquè els tornarem a duplicar i a girar. Recordeu fer servir el truc que hem après avui de la tecla Shift. El primer el seleccionem normal
i la resta els haurem d'anar clicant sense deixar d'apretar la tecla Shift. Quan ho tinguem, li donarem el botó de duplicar, buscarem la fletxa de girar i escriurem, en aquest cas, 45. Quan ja ho tinguem tot, ho seleccionarem. Aquesta vegada podem fer servir el truc de dibuixar el rectangle gegant perquè ho hem de seleccionar tot i li donarem a la icona Agrupar. Ha quedat superxula. Ara el que haurem de fer és la base i després el capitell d'aquesta columna. Per fer això farem servir dues geometries. La primera serà la del toroide, que té forma de dònut de color blau. La següent serà la del cub, que és la que farem servir com a base. Començarem pel cub. Li canviarem les mides de la base a 8x8. A vegades passa que el menú de la forma ens molesta per treballar. Si el volem amagar, només hem de fer clic a la fletxa negra petita que surt al costat de la paraula forma. Li canviarem la base al nostre cub a 2 mil·límetres. Ara haurem de reduir la mida del nostre dònut i després ubicar-la a sobre de la base quadrada. Li posarem una base de 7x7, una miqueta més petit que la base del cub. D'alçada també li indicarem 2 mil·límetres. I ara el posarem aquí a dalt. Estirant del con de color negre, l'aixecarem a una distància exacta del terra de 2 mil·límetres. I ara, amb compte, seleccionarem aquestes dues parts i li farem una linear. Com ha de quedar just al centre, clicarem les dues boletes negres del centre que s'ubiquen al terra. D'aquesta forma, els dos elements queden centrats i alineats. Quan ja ho tinguem, ho seleccionem tot i li donem a agrupar. Amb la columna i la base creades, li donarem també a alinear, perquè la columna es quedi just al centre de la base. Fem clic a les dues boletes centrals que s'ubiquen sobre el terra. Per fer el capitell, duplicarem la base que ja tenim feta i després, estirant del con negre, l'aixecarem un total de 50 mil·límetres. Només ens quedarà girar-la 180 graus perquè el capitell quedi bé. Fixeu-vos quina columna tan xula i realista que ens ha quedat. Si ho tenim tot bé, ho seleccionem amb el truc del rectangle i li donarem clic a agrupar. Ja hem fet la part més complicada del nostre projecte. Ara començarem a fer la glorieta, la construcció arquitectònica. Començarem fent la base de la glorieta. Arrosseguem un cilindre i li canviarem les mides de la base a 70x70. També li canviarem l'alçada a 4 mil·límetres. Haurem d'ubicar la nostra primera columna aquí a sobre, així que el primer que farem és aixecar-la a una distància del terra de 4 mil·límetres.
Recordeu que la podeu escriure aquesta dimensió amb el nostre teclat perquè ens quedi exacte. Quan ja ho tinguem, li donarem a alinear, però només d'un costat. Clicarem la boleta central d'un dels costats de la nostra columna i de la nostra base. Després, amb ajuda de les fletxes del teclat, mourem totalment de manera horitzontal la nostra columna fins que es quedi a sobre de la nostra base. Intentem que no quedi gaire al mig. Ara ajustarem la nostra càmera als elements que portàvem dibuixats i després farem clic a superior. El que farem és duplicar la columna perquè quedi a dalt de tot i després repetirem el truc que hem après abans dels forats per poder repetir de forma circular aquesta geometria al voltant de la base de la nostra glorieta. Li donem a duplicar i amb compte mourem la columna fins l'altre costat. Ens ajudem de les vistes i de la càmera per assegurar-nos que les dues columnes han quedat simètriques. Quan ja ho tinguem, seleccionem les dues columnes amb la tecla Shift i li donarem a duplicar. Aquesta vegada girarem les columnes fetes 60 graus. Tornarem a duplicar les columnes i tornarem a girar-les 60 graus fins que tinguem el cercle complet. En cas de que no hagi quedat gaire bé, agafeu la base i moveu-la amb una mica de cura perquè quedi centrada amb totes les columnes al voltant. Quan ja ho tinguem bé, seleccionarem la base i li donarem a duplicar per poder crear la part superior de la nostra construcció. Si volem que ens quedi exacte, haurem d'aixecar aquesta part superior 58 mil·límetres. Seleccionarem tot el que portem fet i li donarem a agrupar. A vegades el Tinkercad triga una miqueta en pensar. Quan veieu que surten unes línies de color vermell, com m'ha passat a mi, deixeu-lo que pensi tranquil per poder acabar la seva operació. Només ens falta la cúpula de la nostra glorieta. Arrosseguem una mitja esfera i li canviem les mides de la base a 70 per 70. Com és una mitja esfera, l'alçada haurà de ser de 35, que és la meitat de 70. Ara, haurem de pujar la nostra mitja esfera, un total de 62 mil·límetres, per poder posar-ho just a sobre del que portem fet. Quan l'haguem pujat, ho seleccionem tot i li donem a alinear. I com sempre, com volem que quedi totalment al mig, farem clic a les dues esferes de color negre que surten al mig i al terra. Recordeu canviar-li els colors a la vostra cúpula abans de donar-li a agrupar. Si no ho fem abans, després quan vulguem canviar el color d'algun dels elements no ho podrem fer perquè ho tindrem tot agrupat. Perquè cada element conservi el seu color original, seleccionarem l'opció multicolor. I ja està, ja hem acabat aquesta glorieta. Molt bona feina!
El projecte d'avui era força complex i estic convençuda de que us ha quedat superbé. Ens veiem la setmana que ve.